Benvinguts, Nintendo Hypers. Aquí teniu el vostre Rockstar 85, que avui es porta una anàlisi d'aquest joc, i així també veiem una mica per sobre el joc. Ja, com jo us deia, és una anàlisi més que unes primeres impressions perquè ja he jugat al joc, i torno a repetir joc i explota el món. No us vull mostrar molta cosa, val? Farem uns 15 minutets de gameplay. El joc està fet per una empresa que de moment ha fet només dos títols. Un títol que, bueno, a priori una mica fàcil o com bàsic, podríem dir, no? I després aquest New West of the Dead. I bé, doncs aquí el que tenim és un roguelike, com seria l'Enter the Gungeon o el Sword of Ditto o el Gunner, etc. Que ja per començar, pues, fas un new run i comença el joc. Coses interessants d'aquest joc. L'estètica que té, aquest estil és cel shading, ens recorda una mica el que seria l'art de Mike Mignola, que és el creador de Hellboy, no? De Dark Horse Comics. Si us fixeu, té un rotllo molt semblant, i a més les veus que podreu escoltar en aquest videojoc són la mateixa veu del Ron Perlman. Ron Perlman, per qui no el coneixeu, és l'actor que encarnava Hellboy a les dues primeres pel·lícules que van fer, i no només això, sinó que també va fer d'altres personatges molt famosos, com ara mateix, no me'n recordo com es diu, però l'home de Sons of Anarchy, el pare, bueno, sí, pare, tiet. També el personatge que sortia, no me'n recordo com es deia, tu, el nombre de la rosa, la badia del crimen, etc. Tenim per agafar dos armes, val? Una que és la secundària i una altra és la primària. En aquest cas ens deixen ja dues començament, perquè a més, bueno, com que estem en si continuant una partida, pues és el que hi ha. Ara mateix que no me'n recordi, tenim el botó B, que és per fer el parry, tenim el ZR, que és el dispar, el tret de l'arma secundària, el ZR, el ZL, que és el de la secundària, l'Y, que és per curar-nos, i crec recordar que amb algun botó, del qual no me'n recordo, li podíeu donar un cop a la persona. Podem moure amb l'analògic o amb el 3D, amb l'altre comandament. En què es basa el joc? Doncs, en si jo no puc parlar molt d'això, perquè no he arribat massa lluny. Hi ha certs enemics que s'amaguen a la foscor, si encenem les llums, els deixem atolondrats, com heu vist. Bueno, estic jugant com el cul, eh? Hem d'agafar cobertura. Si tenim sala que ha apretat el botó, doncs els hi fem més pupita hal. Com tot bon roguelike, doncs haurem d'anar passant zona per zona. Vale, aquí no podem moure'ns, he quedat com el cul, eh? No ens podem teletransportar perquè ens falta alguna cosa. I també podem agafar uns ítems, que ara mateix no hi són, que són unes granades, etc. I podem anar comprant material per millorar el nostre personatge. Bueno, si heu jugat a jocs de roguelike ja sabeu com són, així que no us dic res nou. Així que en un principi, de moment, en això es basa el joc. Veieu, ara ens hem carregat aquest, ens queden els zombies aquests, o els ghouls, o com vulgueu dir-li. Mentre es carrega, pam, patapam, un deat. Vale. A més, és un joc que en aquestes èpoques de l'any, vamos, queda que ni calau. Mentre estiguem a la foscor, crec recordar que no els hi podíem impactar o algo. Ip! Aquí hi ha un pavo. Take cover. Johnny Bigot. Com veieu, es poden carregar les barreres.
hem d'apuntar amb el, amb el, amb el comandament on estan els enemics. O sigui que si no tirem bé, ens violen. I això no sé què és. De fet, no l'havia rebut fins ara, ens dona algun tipus de material. Allà que posa sin, pecat, i iron, que és ferro, i amb això comparem després diverses coses als, als punts. Un cop arribem aquí, fem un upgrade, que podem millorar. Puja una mica la vida, i l'atac a melee, l'atac de l'arma, o l'habilitat, i la càrrega dels ítems. Així que, almenys per la meva experiència, jo diria que el millor en aquest moment és pujar-se la, l'arma. Yep. Aquí podem canviar d'arma. I ens deixa escollir. Com veieu, fa, té 3 rondes, és a dir, té 3 trets, triga a encarregar 2 segons i fa un mal de 8 hit points. Amb la qual cosa, ara mateix, doncs, sembla ser que així a priori no ens va bé per cadascuna. L'únic que ens diu és que, a més, fa com un atac de sangrado, que se li diu, amb la qual cosa, doncs, l'enemiga aniria perdent vida. Segueixo dient, no ens interessa, almenys de moment. I aquesta fa 36, té en comptes de 3, 2 rondes, i tria encara 1,5. A la mateixa, per exemple, ens aniria millor que, per exemple, aquesta. Si ho he vist bé, crec que podem tirar per aquí, no? I aquí? Up. Vale. Seguim avançant. Vale. Si us heu fixat, quan es posa en vermell, ens avisa de que està a punt. Epa! Aquesta és la dinamita que ens tira, com veieu hi ha un rango. Vale. The thing shone real bright. Made my head hurt like hell. Si ho esteu escoltant, aquesta és la veu de Ron Perlman. Salvatore, ara em surt. El nom de Salvatore, del nom de la rosa. Take it to the witch woman to unlock. Vale, això ens diu que això que hem rebut ara, que hem vist allà, ens serveix per portar-ho a la bruixa i ens fa recordar segons quins ítems, no? I com part de la història, del lore del joc, entenem, no? Oh. Oh, mama. Bueno, momentazo, ¿eh? Ok, podem tirar per aquí, per la banda esquerra, o tirem tirador recte. Aquí tenim una lluita més, i cap a dalt, què tindrem? A vegades tenim el barman i podem agafar objectes, bueno, més batalla. Anirem per l'esquerra, ja que l'hem obert. Ole, el tio ens ha tirat també la dynamite. Bandeat. Molt bé. Take cover. Ens ha dit que prenguéssim... Per si a priori no hi ha cap banda, no? Per anar... Va,
Vale, aquí tenim ara una pistola que diu que fa més mal. Posa que fa 12 per 2. La que tenim fa 15, però amb un tret. Vamos, és un canvi bastant interessant, no? Vale. Uepa, ens hem d'anar. Wow, wow, wow. Vale, un està ondeat. I l'altre també. Ens hauríem de curar. Premem Y. I ens curem. Efectivament, aquí tenim un d'aquests paios, que són els que ens venen coses. Veieu, tenim 327 de ferro i... podríem comprar això. Not enough. Ostres! 350 en tenim 327. Podríem anar a fer una mica de cap endarrere i fer l'altra part, i amb una mica de sort podrem fer suficientment pasta com per agafar la d'Astral. Com veieu, hi ha un mapa a la dreta i cada cop que avancem, doncs... aquest està ondeat. Que malament el tret. Entenc que ja deu haver-hi algú més. Correcte. M'ha fet mal, no sé com m'ha fet mal perquè s'ha estunet, però bueno. Tenim 375 i ara mateix podríem comprar d'Astral. Així que anem a comprar d'Astral un moment. Aquí, em sembla recordar. Com veieu, les partides són bastant rapidetes. I ara veieu que amb la R tenim un objecte, que és la d'Astral, la qual podem utilitzar. Aquests jocs, rotllo el Binding of Isaac, bueno, és bastant semblant també, no?, de fet, el Binding of Isaac, doncs són bastant entretinguts, i no només que siguin entretinguts, sinó que venen de gust com tornar a rejugar, no? I és un de les clars exemples d'aquests jocs. A veure, puc viatjar? Vale, està dient que necessitem algun ítem. No tenim l'ítem. Vale, diu que cada 5 trets, una és un hit, un crític. Però no ens interessa. Cada 5 no és un bon... Val, veieu això? A partir d'aquí pujarem com un nivell, no? Canviarem de nivell i tal. Aleshores, bueno, tirarem endavant i així ho veiem, no farem més volta. I anirem a una altra zona. Bàsicament hem d'anar pujant zones, com tots els altres roguelikes. A mi, sincerament, m'encanta l'estètica del joc, em recorda molt a Mignola. Aquest joc, per cert, el teniu per PC, per Humble Bundle, per Steam, el teniu per Xbox, de fet crec que està al Game Pass, gratuït, està al Game Pass d'Xbox, i també el teniu per PlayStation 4. Ara mateix aquesta persona, crec que era amb els Sins, podíem fer alguna cosa, i crec que recordar... veus? Tenim 9 sins. Que bé, amb aquests que tenim, doncs no podem fer molta cosa, la veritat.
Sean ho vaig desbloquejar i s'ha quedat aquí. I com podeu veure, doncs millorem una mica les altres. Anem a... Epa, no. Anem a pujar el health. I proseguirem. La meva pregunta és que teníem allò... Que ens deia, li heu de donar la bruixa. Per això no sembla que sigui del seu concert, no? Només ens deixa posar a purgar-nos i ja està. Vale, aquí tenim el dom aquest, que podem carregar el fras de vida. I ara viatjarem. És com el hub que tenim a Enter the Gungeon, que podem aplicar les millores. The Hunt, la caçaria. Vale. Aquí hi ha enemics més complicadetes. I no només això, si arribem al final d'aquesta missió, doncs veureu que tenim el boss del primer capítol, que sincerament he jugat més aviat poc i no m'he carregat el boss, però el joc em sembla superinteressant i és molt divertit. Vale, s'ha tirat un cocktail molotov, a motherfucker. Crec que no hi ha ningú més, almenys així a priori. Deixarem el fras per si hem de tornar enrere a curar-nos. Vale, aquí tenim un enemic. Wow. Ostres, ens han donat bastant finament, eh? I aquest paio... Superimportant que us fixeu en el tirador en vermell. Per aquí sabeu quan us estan atacant o quan no us estan atacant. Ens han deixat bastant crujidos. Podríem agafar el frasc. A més, fixeu-vos també una mica, com us comentava del Balminyola, els colors... vermells, negres, grisos, aquests blaus tocant a quasi grisos, són molt de l'estil. IDP. Hellboy. Podem pujar un estat. Jo pujaria aquí la vida. És el que faig sempre. No sé si ho faig bé, però jo és el que faig. Em pujo la vida. Hem arribat al tope d'aquí. Hem d'anar per un altre camí. Vale. Està bé que tinguem el minimap allà. No molesta gaire i va bastant bé. I ara estem en aquesta zona. Uau. Val, va
Bastant bé, hem sortit de la jugada. Proseguim. Pensava que havia deixat aquí... Ferro. Level 2. Fifth time lucky. És la mateixa arma abans, però amb el nivell 2. Tot i així, crec que no ens interessa massa. Podem viure en un altre estat. Pujarem la vida. De fet, el boss aquí, com us he dit, no me l'he passat. Em sembla bastant hardcore. Tampoc és que hagi jugat massa, amb la qual no... Ok. Hem de córrer, hem de córrer. Tenim com uns parris instantanis. Val. A veure si ens podem... Uip. Què és això? Triple Shop the Remnant. Val. Anem a veure què era això. És una arma, intuïm, no? There was a searing heat and the stink of brimstone. And then a flick of... Vale, això és una altra cosa d'aquestes per transportar-nos, perquè com no tenim aquell ítem que hi posava, doncs res. A veure... Aquest fa 14 per 2. És la mateixa, però al nivell 2. Amb la qual cosa, l'hem de canviar. Ojo, eh? Ojo, ojo. Bueno, hem fet un parry perfecte. Aquest clash, el problema que té l'enemic aquest és que va a melee. Hòstia, que aquí hi ha un pavo, aquí un butcher. El carnicero loco, eh? Bueno, això, aquests tios no me'ls havia enfrontat que abans. Ui. I... A veure si la dinya allà. Val, mort. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, això no havia arribat mai. No havia lluitat contra aquests pavos. Hi ha alguna cosa, sembla una arma. Ip. 44. Vale, que podem fer un canvi aquí. Oh. Allora, eh? Allora amb aquest senyor. Per què no dispara? Val. I aquí està el pavo aquest. I ho deixarem aquí, més que res perquè hàgiu vist, portem 25 minutets, de què tracta el joc, com va, com funciona, un cop morim tornem a començar des de zero sense cap millora, només aquelles que ens han deixat de les armes i els frascos i tot això, que quan les agafem i les trobem millorarem, i no molt més, tenim mapa, estatus, bla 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 bla, no tenim moltes més opcions. El joc està molt bé, artísticament és brutal, la banda sonora és bastant lleugera però no està malament, acompanya bastant bé el joc.
i el gameplay és molt divertit i és bastant interessant. Us recomano que es faci un bé, de fet, normalment acostuma a estar bé, ja sabeu que el Game Pass el teniu gratuït, si teniu Game Pass, i a Nintendo Switch pues, està bastant molt on, no sé si us ho podeu fer amb ell per menys de 15 euros, jo crec que és l'opció, no sé quan surt del joc, però us el recomano. No molt més, gent, Pau i mi amor, seguiu a Nintendo Hype, a les diverses xarxes socials, ja sabeu que tenim Twitter, que tenim Twitch, que teniu Instagram, que tenim YouTube, així que, si us plau, feu-nos el favor, doneu-li el like, seguiu-nos, i fins una altra, adeu!